Bona nit. Neix a Cardedeu, una cooperativa d'habitatge per incorporar al mercat immobiliari i a un preu assequible als habitatges buits que hi ha al municipi. A l'informatiu també repassarem alguns dels actes celebrats durant la Setmana Santa, durant la Setmana de la Salut, una gran festa on s'ha promogut els hàbits de vida saludable. I en esports veurem la presentació de Borrusuk i Team, que ja escalfa motors per la propera edició a la Marroc Challenge. Aquest any incorporen novetats, les descobrirem al llarg de l'informatiu. Més alts, reforçats i 50-50. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. En el cens del 2011, a Cardedeu es van comptabilitzar 752 habitatges buits, més del 10% del parc municipal immobiliari municipal. Davant les creixents dificultats d'accés a un habitatge com a conseqüència de la crisi econòmica, a Cardedeu s'ha engegat una cooperativa d'habitatge per facilitar que les cases i pisos buits s'incorporin al mercat immobiliari a preus assequibles. Inspirats per un projecte de la Confab, la Confederació d'Associacions de Veïns de Barcelona, persones de Cardedeu van iniciar el passat octubre els passos per crear una cooperativa d'habitatge. La idea d'aquesta cooperativa és incorporar de nou en el mercat immobiliari pisos i cases que portin temps desocupades. Ara mateix doncs, ens trobem en la tessitura de com arribem als propietaris, sobretot per tal d'oferir-los aquesta alternativa de lloguer i com comencem a vehicular això a mesura que anem tenint doncs, oportunitat de gestionar i de fer ús d'aquests habitatges. De fet, a Cardedeu, el govern municipal té aprovada una ordenança capaç de sancionar tant a bancs com a propietaris particulars amb immobles que facin més de 2 anys que estan buits. A més, l'Ajuntament està ultimant un diagnòstic on hi apareixeran les característiques de tots els habitatges buits de Cardedeu. Des de la cooperativa ofereixen als propietaris d'habitatges desocupats garanties de cobrament. Els oferim la tranquil·litat, no?, de que es gestioni el seu lloguer, que ells cobrin cada mes, amb una assegurança de pagament. I d'altra banda, com ara en el cas de que hi hagi que fer algun tipus de rehabilitació, estem parlant de rehabilitacions menors, nosaltres oferim l'accés a un crèdit, amb un banc pertanyent a la banca ètica. La cooperativa és present en les xarxes socials i està oberta tant a propietaris d'immobles com a nous socis que necessitin un habitatge. L'última sessió del ple municipal va aprovar la retirada d'honors a la monarquia, de manera que a partir d'ara Cardedeu es reconeix com a persona no grata a qualsevol membre de la Casa Reial Espanyola. Va ser una sessió plenària i intensa, especialment pel nou carril bici que arriba fins a Can Manent. On queda el valor per la vida humana i el respecte a la seva dignitat en una decisió com la de tancar fronteres de manera unilateral de diferents països a persones que estan fugint de països com Síria, Afganistan i Iraq? Es pot permetre... Així va començar el ple municipal de març amb la lectura del manifest en suport dels refugiats. El lideratge per part va ser una sessió plenària amb molta assistència, on es va aprovar per majoria absoluta la moció per retirada d'honors de la monarquia. Entenem que la monarquia és una institució anacrònica avui en dia i profundament antidemocràtica. De fet, és una institució d'herència franquista. Declarar persona no grata Felip VI i tota la Casa Reial Espanyola, municipi de Cardedeu, que com a societat democràtica que volem ser necessitem un sistema polític on totes les persones siguin iguals en drets i deures i sense privilegis, un estat català basat en la igualtat, la fraternitat i la llibertat. Com un monàrquic constitucionalista, doncs defenso aquest estat. Com Manuel Franco em va donar festa al col·legi i això em va agradar, no? Vull dir, si en un cas em puc sentir carlista tradicionalista, però mai a la vida em sentiria franquista. No? I d'aquesta moció que presenten avui no tirarem cap tros a l'olla i ningú es podrà aprofitar de res. Res, és paper mullat. Va? També es va portar a debat el nou recorregut del carril bici fins a l'escola Can Manent, una moció que presentava el grup de Convergència amb l'adhesió del PSC i Gent pel Canvi.
I és que els veïns de Bellavista hi tenien molt a dir. El que deia abans, cal esperar un temps, cal que l'espai, i creiem que l'espai ha de tractar qualsevol seguiment, és amb la comissió de mobilitat. I es revisaran i s'analitzaran les implicacions d'aquest i de qualsevol altre punt de la mobilitat del municipi. Sempre entenem que aquest canvi de model a vegades és de difícil adaptació, de difícil gestió, i sempre també una comissió àmplia, amb visió global. Com veiem en aquestes imatges, alguns dels veïns del barri de Bellavista no estaven gaire contents en el fet que el carrer Llinàs a partir d'ara sigui d'un únic sentit. Justament per això hem anat a preguntar a peu de carrer què n'opinen la resta dels cardedeuencs. El carril bici va ser una polèmica el passat ple de març. Per això hem volgut sortir al carrer, per saber què n'opinen els cardedeuencs i cardedeuenques la seva ampliació. Home, ho veig bé. Ho veig bé perquè jo crec que un carril bici que estigui per tot el poble i això ho veig bastant bé. I a més, així els nens amb bicis tenen un lloc per poder estar pel poble i no passar per tots els carrers on passa la gent. Està prou bé, està ben senyalitzat, sí, està bé. Connecta, no?, les zones esportives, em sembla, no?, de Cardedeu, no? Està bé, està bé. Estic d'acord amb l'ampliació del carril bici perquè penso que ja que vivim a un poble que és petit, que no té grans pujades ni grans baixades, que hi ha molts nens i moltes nenes pel carrer, és millor anar amb bicicleta i deixar el cotxe a casa, que no el necessitem per res, que contamina, que gasta, que molesta i que fa soroll. Ampliació. Fatal. Com t'explicaria? Se podia fer pel carrer tot el creient que era millor, perquè aquí han tallat la circulació que ve de Bellavista al centre del poble. I això no està bé. Hi ha alternatives. Fer-lo passar pel carrer Doctor Klein i baixar per Cap Manent. Era el més fàcil i ho vam proposar a l'Ajuntament, però no han volgut fer ni cas. Em sembla molt bé. És algo molt pràctic pels nens. Perquè així podem anar fins a l'escola, que ells van a l'escola Cap Manent, podem anar amb el carril bici des de la porta de casa fins allà. Per mi no m'agrada massa perquè a ratos van per aquí, quan volen van per la via dels cotxes, quan volen van contra direcció per un altre carrer i quan volen van per la xera i si surt algun vianant o algun nen ja s'ho farà. A mi no m'ha agradat massa, ben organitzat no està. Igual que a ratos com allà dalt és a la carretera i a ratos és a la xera, no està. Per mi no ho veig massa clar. Podria ser, no sé, es podria coordinar d'una altra manera diferent. Ah, doncs em sembla que és una bona opció per la gent que va en bicicleta. Malgrat el que han fet anant cap al pavelló no m'agrada massa, però bueno, jo sempre he sigut una de les persones que he anat en bici i vaig en bici encara i és un espai que és molt, molt bo per Cardedeu. Em sembla bé perquè és un poble i està bé que hi hagi carrers bici perquè la gent vagi segura, però també han de vigilar una mica per als cotxes, de no afectar tant canvis de carrers de sentit i aquestes coses, que han estat fent bastantes obres. Doncs a veure, penso que està bé, no?, que aquí al poble doncs, hi hagi carrils bici, no?, perquè la gent pugui utilitzar més la bicicleta i arribar més a tot arreu. I penso que està molt bé. Home, està bé, crec que és una manera per fer potenciar que la gent agafi la bicicleta i que passegi bé pel poble i que poder utilitzar per anar amb els nens i bueno, em sembla bé. Home, jo ara crec que no em posaria gaires més, perquè també, si no, es perden places de pàrquing i tampoc no sé. Però sí, va bé que es vagin fent de tant en tant algun tram, però cap en concret. Jo, com més carril bici, millor, i no en trauria cap. Tampoc ara no sé si està molt ben fet o molt mal fet, però m'és igual, és que jo faria carril bici per tot el poble i que tothom deixi el cotxe a casa. No, i bueno, jo em posaria més. Falten carrers encara amb carril bici, però crec que no hi ha lloc suficient per posar-hi carril bici. Jo posaria algun carril bici per la zona del Poble Sec, perquè està molt escàs, ¿vale? Potser seria l'única zona que podria fer falta. A veure, la veritat és que jo de moment no l'utilitzo gaire, eh? Vull dir, és puntualment amb la bicicleta. I que no us puc dir exactament, sé que han ampliat molt per la zona de les escoles, que han fet moltes obres i això està bé, perquè així els nens també poden anar a l'escola, està força bé. No sabria dir en quin punt, vull dir, caldria ampliar, vull dir, un carril, no sé exactament. Pondria en algún punto más, quitarlo no. Quizá especificaría un poco los
el tema de las carreteras a la hora de pasar, de cruzar la carretera, por ejemplo, allá abajo. Sí, está pintado en rojo, pero no sé, quizá hubiese hecho ahí una pequeña discontinua para que especifique bien el asunto. De cara al proper ple municipal, us avancem que es plantejaran canvis al reglament orgànic municipal. El que es vol és donar més veu a la ciutadania, donar cabuda a les entitats per presentar mocions i també valorar l'horari i el lloc de la sessió plenària. Al 1998 els plens podien durar fins a 7 hores i acabar a les 4 de la matinada. Ara això ja no passa. I encara que no tinguin una durada màxima preestablerta, el Reglament Orgànic Municipal de Cardedeu, aprovat el 2006, estableix que les intervencions puguin tenir una duració determinada. I serà precisament el mes vinent quan es plantejarà fer-hi modificacions. Temes d'intervencions a ple per part de la ciutadania, possibilitats d'entrar en moció per part d'associacions o entitats del poble, llocs on celebrar el propi ple, horaris d'aquests plens. De fet, ja es va fer una prova celebrant el ple de febrer a les 4 de la tarda en canvi de les 7. Ara bé, no serà possible instaurar aquest horari fins que no hi hagi un canvi global per part de la ciutadania. No pot ser que nosaltres establim un horari de ple en el que després no pugui venir la ciutadania a assistir al propi ple. Són 13, vots en contra, són 2. Al llarg de la setmana passada es va celebrar la Setmana de la Salut. Dissabte, coincidint precisament amb el Dia Mundial de la Salut, va tenir lloc la festa final. Mitjançant activitats i paradetes es va informar i conscienciar la població de la importància d'una dieta equilibrada i d'uns hàbits de vida saludable entre la població. Aquest dissabte a la plaça Sant Corneli s'ha omplert per celebrar una festa en motiu del Dia Mundial de la Salut. La setmana ha estat plena de xerrades de conscienciació sobre la importància de donar vida saludable, fomentant hàbits com el consum de fruites i verdures o la importància de l'esport. Entitats públiques com l'Institut Català de la Salut o el Complex Esportiu Municipal han col·laborat en aquest dia mitjançant activitats i paradetes informatives. Altres associacions del poble, com Alcohòlics Anònims, Onco Vallès Baix Montseny o Amics d'en Biel, han posat el seu gra de sorra en aquesta jornada. La Noelia Cortés, mare d'en Biel, ens explica quin és el projecte en el qual l'associació s'està volcant. La primera gala benèfica que farem aquí a Cardedeu és un projecte que és bastant gran, que és recaudar cèntims per al Palaix. És un nen de 13 anys que, a conseqüència del virus del sarampió, s'ha quedat en estat vegetatiu i necessita fer una reforma bastant gran a casa seva. Mentre a la plaça Sant Corneli se celebrava aquesta festa, al Museu del Poble s'organitzava una activitat per conèixer les propietats dels llegums. En aquesta activitat han col·laborat l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, Cal Cerdà i Pep Salceta, cuiner del Vallès Oriental, que treballa des de fa anys en la recuperació i la conservació de varietats vegetals i tradicionals del Vallès. A més del tastet de llegums, el cuiner vallesà ha donat alguns consells sobre aquest fruit. El Mercat Boig de Cardedeu va tornar aquest diumenge. L'Associació de Veïns del barri de Can Serra va tornar a organitzar aquest mercat de compra i venda a la vila. A la plaça de Can Serra es va omplir un cop més de paradetes i els vilatans es van convertir en venedors per un dia. Els cardedeuencs van voler aprofitar l'ocasió per poder vendre tot allò que ja no utilitzen i poder comprar el que necessiten a un preu molt econòmic. Estris de la llar, llibres, pel·lícules, roba i complements són alguns dels objectes que inundaven la plaça. El Mercat Boig també és una bona ocasió per a que els més petits de la casa aprenguin a compartir i sàpiguen reutilitzar els objectes i les joguines que ja no fan servir. I ara parlem de llibres, i és que dijous passat Alejandro Palomas va presentar la seva última novel·la, El gos, a la llibreria Compàs, una història on l'espera i la paciència tenen un paper clau. Alejandro Palomas, escritor de novel·les que des de ben petit li agrada escriure aquests relats, va presentar El perro a la llibreria Compàs. Una història entre l'amistat d'un nen i un gos que esperen una trucada on depèn la felicitat d'aquests personatges.
12 horas en la vida de una familia, básicamente, en la que hay un personaje fundamental que es un perro y hay una relación muy importante entre el hijo de la familia y este perro. Es un poco la historia de una espera y de la tensión que hay cuando esperas una llamada importante de la que depende tu felicidad y tu vida. ¿Cómo te inspiras a la hora de escribir? Pues mira, me inspiro mucho en lo que tengo muy cerca, me inspiro mucho en lo que conozco bien. Yo tengo un perro, al que adoro, y que siempre está conmigo. Una presentació de dues hores on va exposar una història dedicada a tots els públics. Encara que la novel·la va sobre un gos, l'objectiu és passar una estona amb el lector d'intriga i emocions. No va dirigido a las personas que tienen perro solamente. Otra gente y otro tipo de lector que no tiene por qué tener perro e incluso no le gustan los perros y se encuentra con la historia de una familia. No se fija tanto en el perro, sino en todo lo que le pasa a esta familia. Alejandro té en ment escriure un altre projecte, que per Nadal estarà enllestit. Enguany Cultural Plat ha organitzat una nova activitat que consisteix a fer un recorregut per les cases modernistes de Cardedeu. S'han visitat els diferents jardins i també s'ha fet un tast de la cervesa local. Jardins modernistes. Així és com es presenta la ruta pels jardins de les diferents cases modernistes de Cardedeu en motiu de les activitats de Cultural Plat, una iniciativa de l'Ajuntament i de diferents restaurants de la vila, on l'objectiu principal és gaudir de la cultura i la gastronomia del municipi. Enguany, el Museu Arxiu Tomàs Balver hi ha organitzat un itinerari per visitar els jardins de les principals cases modernistes de Cardedeu. La ruta ha començat al jardí del museu, ha passat per la casa Doctor d'Aurella, la famosa casa Viader, la torre Montserrat i la torre Mat. Finalment, l'itinerari ha acabat a Cal Peó, on s'ha fet una degustació de la cervesa artesana Sant Jordi. Alumnes de l'Escola de Música Lluís Cullell han estat els encarregats d'amenitzar la visita als jardins amb petits tastets musicals en una de les últimes activitats culturals i gastronòmiques de la vila. La Borrusiqui Team de Cardedeu tornarà a participar a la Marroc Challenge. L'any passat l'equip es va estrenar a la prova i de cara a la propera edició presenten canvis, com ara la substitució de l'antic Suzuki per un panda. Despertar del panda, així és com els membres del Borrusiqui Team de Cardedeu anomenen el seu nou projecte. L'equip presentava aquest migdia al magatzem Cal Peó en una primera part al canvi de copilot i en un segon lloc i molt important, el nou cotxe. L'equip ja s'ha inscrit a la competició Maroc Challenge 2016. Fa només 7 dies que les inscripcions estan obertes i a dia d'avui els equips catalans representen un 67% del total d'inscrits. Aquest any Borrusiqui es presenta a la prova amb l'avantatge de l'experiència de l'any anterior, però competir amb el panda el converteix en un repte encara més gran, ja que asseguren que és una prova molt complicada. Aquest any també canviem de categoria, evidentment, al canviar el cotxe, llavors creiem que amb la preparació que ha fet l'Alfonso de Motor Buiza pot ser una competició interessant. Si el cotxe aguanta, jo crec que podríem arribar a millorar inclús la marca que vam fer l'any passat. Aquest any l'equip ha pogut incloure dos nous patrocinadors que s'afegeixen als que ja arrosseguen de l'any anterior. A més, la participació al Maroc Challenge de l'any passat els ha fet guanyar seguidors a nivell internacional. I fins aquí arriba el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un reportatge sobre els 80 anys de l'Escola Graners, el programa Microtips i, a continuació, el programa de ràdio Salajàs, que es farà en directe des de el Tarambana. Nosaltres hi tornarem dilluns que ve amb una nova sessió del Cardedeu informatiu. Bona nit i que acabeu de passar una bona setmana.